Jo crec que és abans escriptora i després actriu. I al final sóc una actriu que dirigeix, interpreta i escriu. Sí que havia fet coses abans i durant aquest procés decideixo escriure un poemari perquè el que volia expressar en el poemari no em servia per materialitzar-lo escènicament. M'agrada que em facis aquesta pregunta perquè tothom m'està preguntant per l'amor, però ningú em pregunta pel desamor, i el desamor està encara més present al poemari que al propi amor. Jo penso que l'única manera de combatre el capitalisme és establint vincles forts i que durin, i que siguin, que no siguin efímers en aquest cas. Però el boicoteig cap a les passions, cap a les emocions, cap a l'enamorament, ens fa fracassar en les nostres relacions. Suposo que a partir del poema de Melodrama, que és el poema que escric en un moment molt xungo de la meva vida a nivell emocional, m'adono que m'agrada el que estic llegint i a partir d'allà comença un procés més exigent d'escriptura. Però precisament perquè sóc molt crítica i molt exigent, no dono per bona la meva obra i per això es diu bijuteria. Jo crec que l'estètica, o el que a mi m'agrada anomenar bellesa, no pot estar al servei de cap moviment social o crítica social. Però crec que estem en una obsessió estranya de que els artistes sí que canviarem el món, de que tot el teatre o tota la poesia ha de ser política, pamfletària, i al final acaba sent ideologitzada al servei d'unes ideologies que ens poden interessar més o ens poden interessar menys, però ens quarta artísticament, almenys a mi em passa. I mira que jo em considero un artista molt política en la meva obra. A mi no m'ha donat visibilitat el meu premi de poesia. Un premi de poesia a Catalunya no dona visibilitat de res. El que dona visibilitat és llapaculs, enchufismos i estar molt ben posicionada. Jo sóc un fallo del sistema, sempre l'he sido, ara no podia ser menys, ha explotat tot. A mi em preocupa molt no poder escriure d'una altra cosa que no sigui l'amor. Però jo davant la meva consciència de classe, la meva concepció de nació, la meva concepció de feminitat, de feminisme, no he trobat res més poderós que l'enamorament. La,